Si algú s'atraca a la barra d'algunes de les discoteques d'Eivissa i pregunta per n'Àngela, els treballadors de l'establiment sabran què han de fer. Es troben davant d'una possible víctima d'assetjament sexual. Tot i que els locals dos implementen el protocol a la seva manera, hi ha certs aspectes homogenis. La Policia Nacional forma i assessora els treballadors dels establiments de la ciutat d'Eivissa, que és l'àmbit de les seves competències, perquè sàpiguen com procedir. Lo que está claro es que tiene que haber un punto, tiene que haber información dentro del local, eso para empezar. De manera que si una mujer siente que alguien la está acosando, que no puede parar una conversación o no puede quitarse, entre comillas, a alguien encima, para saber dónde tiene que ir, qué es lo que tiene que decir. Y a partir de ahí tiene que haber alguien lo suficientemente sensibilizado y formado para saber que esto no es una tontería. Al sector de l'oci destaquen que les grans discoteques són segures perquè hi ha molt de personal de seguretat que, a més, ara rep formació específica. Si és bastante importante, se avisan a las fuerzas de seguridad y si no, se separa a las personas, se les acompaña a taxi, a buscar, ir a su hotel, lo que haga falta, ¿no? Entonces el personal está muy preparado. Aseguren que alguns establiments apliquen el protocol des de fa ja uns 4 anys.